Aquest any entrollen les matemàtiques i la seva relació amb els codis, les encriptacions i les encriptacions. Avui parlarem sobre l'Alan Turing i la seva investigació sobre la criptologia, la ciència d'amagar missatges. L'Alan Turing és considerat el pare de la informàtica moderna. Va treballar per un dels serveis d'intel·ligència britànica que una de les seves aportacions més grans, la màquina bomba, va ajudar a desxifrar els còdics amagats que enviaven els alemanys a la Segona Guerra Mundial. Es va suïcidar d'una forma enverinada, ja que els britànics el perseguien per ser homosexual. El símbol de l'Apple és en honor d'Alan Turing i la seva mort. Per fer aquest experiment necessitem cinta de tela, un bolígraf o un rotulador i 3 tubs de diferents mides i diàmetres. Durant molt de temps, la humanitat ha tingut la necessitat d'amagar missatges per comunicar-se sense ser descoberts. Els primers en fer-ho van ser els espartans amb la cítara, un mecanisme d'encriptació que consistia en escriure un missatge en una cinta enrotllada al voltant d'un tub d'unes dimensions concretes. Només una persona i amb el mateix tub podria desxifrar el missatge. Els humans ens hem enviat missatges durant molt de temps. Alguns secrets sí, altres no. El telègraf era un aparell per comunicar-se a llarga distància entre dues o més persones que el tinguessin. Funciona amb un codi conegut. Alan Turing, amb la seva màquina bomba, va desxifrar els missatges amagats que s'enviaven als alemanys a través del telègraf i la màquina bomba. Us animem a seguir l'Urani inventant. Adeu! Adeu!